L'empresa garrotxina LCPP podrà finalment construir un parc fotovoltaic d'autoconsum industrial de 3,6 megawatts hora per any als terrenys contigus a la planta que el grup té a Besalú i Beuda. Així ho ha traslladat a l'empresa la ponència d'energies renovables de la Generalitat, que decideix estimar favorablement les al·legacions presentades per l'empresa arran de la primera decisió desfavorable de l'execució del projecte fa 8 mesos. El parc estarà format per més de 8.500 panells solars, que permetran cobrir aproximadament un terç del consum elèctric total d'aquest centre productiu, un estalvi anual de 1.680 tones de CO2. La direcció de l'LCPP lamenta en un comunicat que el projecte no s'hagi desbloquejat fins que es va demanar intervenció al síndic de Greuges a causa dels reiterats retards administratius. En general, el director general de l'LCPP, Joan Vila, considera l'administració massa intervencionista. Ho ha fet a Olot Televisió. Tenim un problema greu amb l'administració, que és excessivament vigilant, excessivament confiscadora. És a dir, vol saber-ho tot, vol fer-ho tot, vol decidir-ho tot, i això és un fre enorme.